estem molt contents d'anunciar avui el que serà tot el programa de festes de Sant Sebastià, que començarà o tindrà efectes aquest divendres ja dia 15 i que durarà tot el que serà tot aquest part final de gener. L'Ajuntament de Palma, com cada any, presenta el programa de les festes patronals, que fan, seran del dia 15 al dia 24 del gener i que creiem que seran 10 dies en els quals Palma podrà estar de festa amb una quantitat d'activitats que arriben fins a 70 durant aquesta setmana i poc. Val, volem destacar que des d'aquest equip de govern, des d'aquest Ajuntament, eh, hem intentat donar-li un caire de Sant Sebastià més complet, eh, més actiu i molt més sensible al eh, bueno, el context amb el qual vivim actualment. Per lo tant, volem que aquest Sant Sebastià sigui un Sant Sebastià molt més solidari i per això hem comptat amb la implicació i dedicació d'entitats ciutadanes que treball, treball, treballaran amb nosaltres per intentar transmetre un missatge de solidaritat cap a totes aquelles perdones i col·lectius que ara estan en una situació de risc o vulnerabilitat. En aquest sentit, dintre de la programació podeu trobar que aquí, aquest dia 17 de gener, en el Teatre Xes Fortesa, doncs a 14 hores i després a les 17 hores, fem un dia solidari on es podran gaudir d'actuacions de Pallasos Sense Fronteres, poesia, música i dansa del poble saharau i de l'Escola en Pau i l'Associació d'Antics Amics del Poble Saharau i les Illes Balears, així com també hi haurà el Banda Miranda Jans Combo. I per la tarda hi haurà el documental de tot cor del Mallorca Gains Menxorus, que se farà al mateix Teatre Xesfortes a la set de la tarda, com bé diria. És un documental que ha estat dirigit per na Marisa Gonyi, i que coincideix amb el moment en què el Parlament tramita aquesta llei específica sobre els drets d'aquest col·lectiu. Aquest dia solidari, com bé us dic, parla, estarà, tindrà una entrada simbòlica d'un aliment sec, D'acord? Llavors una... Serà una recollida d'aliments per a tots aquells sectors vulnerables i a part també hi haurà exposicions i, i creiem que serà un dia molt bonic al qual invitem a tota la població de Palma a que participi. També dintre d'aquest Sant Sebastià Solidari i Sensible, eh, des de la coordinació territorial de l'Ajuntament de Palma, especialment el districte de Llevant, que és un districte que volem potenciar donada la, la seva situació i el seu estat actual, hem treballat conjuntament, això, com us deia, amb el districte Llevant i l'Associació de... per la Integració del Pueblo Gitano, l'Associació Gitana Progressista de Balears i l'Associació Cultura Romaní de Balears, amb un acte que es dirà Veïns d'aquí i d'allà, Gitano, el ciutadà desconegut. És un cicle que en aquest cas és, només, és, la, és la benvinguda, que durarà un dia i que tindrà, té, el seu, té el seu moment, el dia 20... El dia, quin dia és? Espera, 22 de gener, exactament, d'acord, i en el qual hi haurà... Eh, bueno, es vol donar obertura i coneixement en aquesta cultura que ens acompanya a la nostra ciutat i que vol ser el, a, a l'inici d'uns cicles interculturals que es faran a Casals de Barri, que volem potenciar de manera continuada al llarg d'aquests quatre anys. Comencem amb els gitanos perquè és una reivindicació que s'ha fet d'aquests col·lectius en el districte de Llevant, i que per la tant s'ha decidit portar en marxa i que tindrà una perspectiva musical amb l'actuació de grups a la plaça de l'Olivar, de Fuerza Flamenca, Son de Calle, Embrujo Flamenco i Rumba Kings i que té l'objectiu de favorir la interrelació entre les diferents cultures i pobles que conviuen al mateix territori. D'acord? Així mateix també se farà un curtmetratge sobre la vida quotidiana i costum del poble gitano amb un col·loqui posterior que se farà en el centre social Flaçadés a les 7 de la tarda. Com vosaltres bé sabeu, també aquest any Sant Sebastià ha sigut un Sant Sebastià participatiu, donat que s'han obert eh, els canals i les vies necessàries perquè la població de Palma pogués votar o decidir quins dels grups volia, dels ofertats quins grups volia que toquessin, així com l'elecció del mateix cartell. Val? Eh, també és un, ha sigut un espai obert aquest any perquè entitats ciutadanes participin a la festa per realitzar activitats de cari tradicional, cultural i social, D'acord? I d'aquesta manera poder gaudir dels castells que oferirà la colla de castellers de Mallorca en el moment de l'encés de la rebel·la. D'acord? Com un exemple d'unió i força del poble unit per la cultura abans de, pues de l'inici de la rebel·la i el correfoc. D'acord? Un, un altre exemple de la participació que volem donar aquest any a Sant Sebastià és el Palma amb els Clàssics que presenta l'American Car Club Mallorca i que és promoguda pels següents clubs. L'American Car Club Mallorca, Club Driving Mallorca, Classic Car Club Mallorca. Serà una exposició de cotxes clàssics i motos i cotxes esportius singulars que podrem gaudir tots el diumenge 24 de gener, d'11 a 2 de migdia, al Passeig Marítim, on també s'ha sumat una recollida d'aliments. D'acord? Eh, també volem que aquest Sant Sebastià sigui una posada en valor de la vida cultural que té la nostra ciutat així que enguany iniciem les properes festes amb el dia, el dia 15 de gener amb el pregó, que aquest any serà donat a càrrega de l'actriu Asson Planes, una actriu de la nostra ciutat que ha tingut una trajectòria a tot el món de les arts escèniques, treballant a Barcelona, Venècia, entre altres països, d'acord? I que d'aquesta manera volem posar en valor tant el teatre com els professionals de les arts escèniques i arts i arts plàstiques i culturals que tenim a la nostra ciutat i que en som molts, i així poder visualitzar que la nostra ciutat és viva i que compten grans professionals en totes les arts. Aquest actual consistori vol mantenir la iniciativa del concert per músics no professionals a les festes de Sant Sebastià i per tant aquest dia 16 se fa el Sant Sebastià Off, que és el concurs de bandes amateurs que se farà a plaça de cort i que estarà i que estarà, estarà feta per un jurat de professional eh, que són en Joan Sebastià Trias Bosch assessor musical d'IV3 i responsable d'IV3 Música, en Anna Espina Flórez que és promotora cultural en Celestí Oliver Trill que és periodista musical i en Noemí García García Artigas que és la coordinadora general de cultura d'aquest ajuntament d'acord? El concurs té dos, té dos vertents té una vertent d'escollir per al jurat professional quin és el grup amateur que considera que, que està en un nivell superior i per tant és el guanyador del concurs i després per altra banda també tindrà un premi popular en aquella banda que sigui més votada o més aplaudida d'acord amb un premi especial que és, és un poc sorpresa d'acord que esperem que sigui entretingut i divertit uh, per fer-ho encara més alegre i esperar que tothom s'ajunti dir-vos que durant l'OF hi haurà torradores a plaça d'acord perquè la gent pugui torrar mentre escolta la música i que l'acte serà presentat per en Nacho Vegas, d'acord, que és un dels músics eh, i animadors més coneguts de l'illa de Mallorca per la seva presentació, per els nens en l'Orquestra Republicana, entre d'altres, Monquidus, etc. Vale? Volem que sigui un Sant Sebastià acollidor i integrador entre, tota la, entre totes les diferents col·lectius i sectors de Palma i, per lo tant, tal com s'ha dit en aquests dies, eh, l'Ajuntament eh, ajuda i col·labora en la realització de Sant Canut 2016, d'acord perquè tots els ciutadans puguin tindre una alternativa i puguin gaudir del tipus de música o de, o de sector que més li agradi. D'acord, en aquest sentit, com ja vem recordar en el seu moment, l'ajuntament el que fa és afavorir a la continuació d'aquesta festa que ja és tradicional dintre del de, dintre de Sant Sebastià, com és Sant Canut que porta 19 anys fent-se i que l'Ajuntament el que els proporciona bàsicament seran tots els serveis col·laterals de la realització de la festa, com pot ser el tema d'infraestructures, enllumenat, seguretat, UBFs, etc. Val? Eh, també aquest any més tenim la, el, el, bueno, la, gran sort de fer el Sant Sebastià Petit, val? que s'ha farà també el dia 24 de gener a les 10 i mitja, fins a les dues en el parc de les estacions. Eh, es tracta d'un Sant Sebastià que obre les portes a tots els nins i infants, d'acord? I que hi haurà mostres de col·leccionisme i camió de marguius dels bombers de Palma. També hi haurà actuacions infantils i espectacles com la festa de bimbolles, el conte de la, Fanta, la fada despistada, el carro de Mister Carro d'en Sirbo les terracetes del Castell Encantat, pallassos xanquers, que serà un itinerant per tota la part de les estacions, i dos contacomptes. Compte també tindrem la sort de tindre els capgrossos infantils a la sala, i gegants, i va tocar l'Eval de Drac de Nacoca, que per aquí tenim la sessió de, de capgrossos de Palma, i també tindrem activitats i activitats com la mostra Trenet, el parc infantil de trànsit amb la policia local de Palma, un triquet parc, uns jocs del Consell de Mallorca, tallers de manualitats i xapes i jocs populars, taller de pintacares, taller de circ, racó infantil i ara d'habilitats, així com també hi ha ara joc d'orientació urbana a favor de la l'Associació Espanyola contra el càncer. Uh, però bé, no podem oblidar que Sant Sebastià és foc i per tant Sant Sebastià aquest any també eh, treballant amb, amb les colles de dimonis que tenim al nostre territori hem, fem un correfoc que hem mogut aquest any el dia 23 de gener per intentar que siguin més expansives les festes i que tothom tingui temps a participar a totes les, bueno, de les màximes activitats possibles que porta aquest programa val? i que té una, una duració prevista de dues hores. D'acord? L'actuació s'iniciarà a, la Port, a la plaça de Porta de Santa Catalina i descorrerà pel passeig Mallorca, Jaume III, finalitzarà amb l'encesa conjunta a la plaça de Joan Carles I. I participen, sis colles de dimonis, entre elles l'Associació Cultural de Dimonis de Sant Sardina Enfocats, l'Associació Cultural Realment Cremats, l'Associació Quim Fonfà, l'Associació Cultural Rondalla de Bellvetre Foc, l'associació Ratapinyada en Dimoniats i l'associació Cultura Sonats. Així també hi haurà dues bèsties de foc, que és l'associació de veïns de Sant Jordi amb el drac de Sant Jordi i la colla municipal del drac de Nacoca. Per tant, estem parlant d'un total de 216 dimonis i personal de suport de les colles, que són 15 més que l'anterior edició, que aniran acompanyats de 6 batucades amb 190 timbalers, el que significa que hi haurà una participació de més de 400 persones. Val, en el trajecte de Correfoc es cremaran 172,48 kg de matèria pirotècnica, reglamentada i major, majorment cartilles fons i bengales. Eh, uh, com sempre, volem aprofitar estar aquí per donar les gràcies a la iniciativa privada per ajudar-nos i patrocinar aquestes festes patronals, en especial pues Gessan el Corte Inglés, BNE, BN, BMN, la nostra, Albertini i Harcock i que, treballa, que continuem treballant des d'aquest Ajuntament per obrir vies de patrocinis i col·laboracions amb entitats perquè volem visibilitzar la nostra ciutat i donar-li el protagonisme a les festes patronals de Palma que, que ens mereixem. I finalment, només recordar que estem molt contents de la participació que hi ha hagut aquest any, fent d'aquestes festes jo crec que algo molt més nostre i molt més viscut pels ciutadans de Palma, i donar les gràcies a tota aquella gent que ha participat en l'elecció de cartell com a com en els grups i esperem que puguin disfrutar tothom d'aquestes jornades, els animem a agafar el programa, revisar-lo, mirar on se fan fogarons, perquè aquest any també hem incluït dintre del programa una pàgina de casals de barri i de districtes on surten els, els fogarons principals de les associacions de veïns, als quals animem que tothom s'acosti i conegui els seus companys i companyes de barri. Eh, on també surt moltíssima proposta cultural de part dels nostres companys de cultura i que esperem que, que, que se pugui disfrutar. Uh, només dir per acabar uh, quatre números respecte al pressupost i els gastos que ha tingut aquest Sant Sebastià 2016. Uh, com bé sabeu, el pressupost total de Sant Sebastià de l'any passat era de 412.896 euros i aquest any mos hem ajustat i hem pogut crear un Sant Sebastià molt més complet, molt més obert i molt més integrador a tots els sectors uh, per un pressupost total de 400.000 euros, el qual suposa una reducció de l'any passat. Uh, la rebel·la d'artistes més aquí de So i Llum del dia 19 ascendeix uh, a 197.356,33 euros d'acord? I el desglosser principal de, de, de gast, que, bueno, de, de costos, que això es passarà directament amb tot el dossier informatiu, però passo a resumir de certa manera, és que el pregó de festa ha costat 7.369 euros, a l'OF mos costa 5.922,50, la Rebella i altres concerts pugen fins a, a 303.255,70 cèntims, sabent que 231.529 amb 32 són artistes i equips de llum de so, 71.000 van directament a escenaris i altres infraestructures i 197.000 van a artistes més equips de llum i llor durant tots aquests dies de festa. El Correfoc suma 13.829 amb 86 cèntims, Sant Sebastià petit eh, ens ha costat 15.000 euros, la Marató Fotogràfica, que també s'ha fa aquest any, el dia 24 i que comença a les 9.30 mitja. Uh, costa, ha costat l'Ajuntament la, la, col·labora amb 3.662 euros, el Premi de Cartells ha costat 800 euros, l'edició de programes i cartells són 11.264 uh, i el servei de vigilància puja a 10.000 euros.